Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Enric Navarro Valls, de Sagunt, soc agrònom i llaurador. Molt bé, Enric, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I així en el guió que escric, que cada volta parlo jo més del guió que faig, que són anotacions soltes, la primera de les preguntes és per on comencem, no? Perquè, diguem, normalment així fem un repàs biogràfic a la trajectòria del nostre convidat i diguem que la teva vida dona per a moltíssimes coses, ja des del vell començament. Bueno, no ho sé. No ho sé, la veritat és que mires cap arrere i sí, pot ser, sí, dona per a unes quantes històries. No sé si interessants o no, però sí, donen per a unes quantes històries. Sí. Bé, doncs anem a fer un suggeriment, no?, de trajectòria vital teua. En alguna entrevista has comentat, tu eres de Sagunt, nascut en Sagunt, però és curiós, o sigui, tons pares, tant ton pare com ta mare van néixer en Horta i era Horta de València. Sí, els dos venen de família més o menys vinculada al camp, vinculada a l'agricultura. El que passa és que la família de mon pare era de l'Horta de Vera i bueno, el meu abuelo treballava en la siderúrgia, en Sagunt, va trobar feina allí i això va ser la causa de que se n'anaren a viure a Sagunt. I curiosament, la meva abuela, per part de ma mare, que ells són, bueno, vivien a Benicalap, en l'alqueria de la família, pues ella era de Sagunt. I aquesta connexió en Sagunt pues, és el que va fer amb els pares que es conegueren. I realment en Sagunt pues, tinc una part de la família i també part de la vinculació en l'agricultura, no? El meu besavi, per exemple, treballava era el guarda major de la séquia real, allà en Sagunt, però realment on estan, diguem, els meus orígens és en l'Horta, sí. Dins de l'Horta, no has comentat que era la mare de ta mare qui vivia en l'alqueria del Barbut, que és aquella alqueria de Benicalap, que tiraren avall, patrimoni de l'arquitectura tradicional valenciana, que tiraren avall per a muntar, no sabem ben bé què. Bueno, encara no s'han decidit, la veritat, no s'han decidit a veure què és el que fan. Però sí, aquella alqueria realment no era l'alqueria històrica de la meva família. La meva família ve, eixa part de la família ve de Marxalenes, una part, i l'alqueria històrica de la família sí que es va quedar, afortunadament, eren aquells anys salvatges de l'especulació. L'Ajuntament acabava d'executar el Pouet i tota l'horta aquella de Campanar. I, bueno, pues en un moviment propagandístic, però vam aconseguir que almenys les alqueries que estaven en lo que anaven a fer el parc de Marxalenes pues quedaren allí dins. L'alqueria de la meva família és l'alqueria de Fèlix, que actualment és una aula de natura allí dins del parc. Aconseguirem que no la enderrocaren, pues, entre altres coses, té valors patrimonials, com és un dels últims. En l'andana estava l'estructura per a criar els cucs de seda, per exemple, els canyissos. Era una cosa. Allí vivien els tres tios abuelos meus, fadrins, el Montío Félix i dos germanes, i havien conservat la casa tal i com era. Era una gent del segle XIX, encara, eixida del segle XIX, inclús de com parlaven. I se'l queria aconseguir que no l'enderrocaren. Allí fora estava la bassa del cànem, per exemple. En Marxalenes se feia molt de cànem, jo això no ho vaig conèixer. Però el que sí, les excavacions arqueològiques, el que trobaren és un trull del segle XIV, en el qual, diguem, és una alqueria de les primeres després de la conquesta, com després va passar en l'alqueria de Comets, ara on està el Bon Basgens, que també han trobat una bodega allí baix, val?
aquestes famílies d'agricultors pues, tenien després, així, en la part del secà, en Paterna, així, en aquesta banda, pues, tenien la vinya i suposo que en l'horta també n'hi hauria vinya, clar. I el paisatge i els cultius eren totalment diferents. I el meu rebesavi, diguem, va fer l'alqueria del Barbut perquè en la confluència del camí de trànsit, en l'avinguda Burxassot, hi havia uno dels puestos del Filato, que era una duana que hi havia per a... Quan havia que entraves en la ciutat de València havies de pagar com una... Un peatge. Un peatge, diguem, sí, efectivament, uns arancels, no? Com el que avui en dia serien uns arancels. La meva família tenia els camps fora, a la banda de fora, en Benicalap, i l'alqueria i els animals, les vaques, les tenia en Marchalenes, en la qual cada vegada que entrava en un carro d'herba, per exemple, pues, havien de pagar el filató, i això va fer decidir el meu rebesavi a construir una alqueria nova, que era la del Barbut, a la banda de fora del filató. I això és, efectivament, on va néixer ma mare i, bueno, el que jo considero ma casa, clar. Darrere de l'alqueria del Barbut també hi ha una història de lluita col·lectiva, que és, bé, totes aquestes protestes, quan ja estem parlant de l'època de l'especulació a tot ritme, estem parlant de la dècada dels 2000 i de tot el que va ocórrer en eixa cosa que abans hem descrit com no sabem exactament què és, se suposa que és el nou camp de futbol del València. Sí, efectivament. Allò va ser un dels primers pais que s'executà. M'abuelo, en què vivia, era l'any 95, poc després d'aprovar-se la LRAU, és una llei que va aprovar l'últim govern socialista, poc abans, uns mesos abans de perdre les eleccions. Va aprovar una mala llei en mans d'uns mals governants, com van ser els que vingueren després, pues, provocaren el desastre que tots vam conèixer. No? En una primera fase del PAI, diguem que la meva família entra en les terres, en el que era l'operació aquella, aportant les terres i entrant en el que s'anomenava la Junta de Compensació. I això va ser... Molta gent es pensa que els llauradors s'han fet rics en tots aquests processos d'urbanització, no? Però el que no sap la gent és que darrere d'això n'hi havia moviments molt ben calculats. Tu havies d'entrar després, diguem, fent aportacions de rames constants per als costos d'urbanització, que evidentment una família que es dedicava a la terra no podia suportar, i acabava malvenent aquestes terres a l'agent urbanitzador o aquí fora, no? Aquestes terres i aquesta superfície. I entonces, això va ser la primera fase d'aquest pai. La meva família pensava que la casa, per estar a la vora de la carretera, és del camí vell de Paterna, el que és avui ni quasi ben lloc, es salvaria de la crema. Però en un segon pai, que damunt eren superfícies més reduïdes, pues ens van declarar, com a la majoria de propietaris d'allí, bueno, no teníem suficient superfície com per entrar en la junta de compensació, i aleshores pues entraves en una junta de compensació, el declaraven per la superfície que tenies, no arribaves al mínim i te donaven una indemnització, la que ells volien, i damunt tenies que aportar un percentatge d'eixa superfície per a usos dotacionals. El que va fer l'Ajuntament és juntar aquests usos dotacionals tant del primer pai com del segon, que havíem estat aportant dels antics propietaris, concentrar-los en aquesta parcel·la, més de 70.000 metres quadrats, i regalar-li al València Club de Futbol. I, bueno, ahir hi hagueren... ens organitzàrem després de perdre tots els contenciosos administratius, però, bueno, en aquells anys... Després vas furgant i vas connectant i vas juntant fils, no? I pues, trobes coses curioses, com que un arquitecte municipal, que inclús havia participat en la redacció del Pla General d'Ordenació Urbana, després va ser l'arquitecte de l'agent urbanitzador, curiosament, i després va ser l'arquitecte del València Club de Futbol. Veies moltes connexions, o per exemple, el despatx d'advocats que va tramitar o que va estar redactant la normativa que acompanyava l'LRAU, era el mateix despatx d'abogats de l'agent urbanitzador, vull dir, aquest tipus de connexions, no? Total, que al final, després de perdre contra tota aquesta gent els contenciosos administratius, els veïns ens organitzàrem i finalment pues, haguérem de recórrer a buscar un advocat fora de València, perquè així estava, o sigui, estava tot el món, absolutament tot el món vivia del mateix. D'aquest tipus d'operacions. És curiós. L'advocat aquest, d'on va aparèixer?
Pues és curiós, ens arriba una filtració, ens arriba una, bueno, un dels propietaris d'aquell pa, i era precisament l'antiga Bancaixa, i ens arriba a través d'un treballador de la immobiliària de Bancaixa Habitat, ens arriba un catedràtic de la Universitat Complutense havia elaborat un dictamen sobre ixe cas, sobre el cas en concret de l'operació del nou Mestalla. No es digui el nom, i jo el que vaig fer pues, va ser rastrejar tota la llista. En aquell moment, que eren els primers anys que hi havia correus electrònics i tal, em vas dedicar a enviar-li correus electrònics a tots els catedràtics de la Complutense de Dret, evidentment, a veure qui era finalment este advocat, i bueno, el vaig trobar. Era Santiago Muñoz Machado, una de les persones que pues, portaven la fontaneria de l'Estat des de l'època de la transició, i que per tant els manuals de dret administratiu els ha redactat ell, una persona pues, molt ben informada, no? Perquè ha estat ahí on s'ha cogut tot el peix en l'Estat, no? Fins i tot quan l'Ajuntament d'Andratx, crec que va ser, va perdre les competències urbanístiques i les van donar directament al seu bufet d'advocats. O sigui, una persona... I bueno, ahir en mans d'ell ens ficarem. Sí, sí. Van aconseguir... bueno, si les obres estan parades de l'estadi, jo en part li ho adjudique, per una banda, la crisi urbanística, la crisi del 2008, evidentment, però també vull pensar que una part va ser la demanda que guanyarem, i que va fer que el València Club de Futbol a última hora es girara cara a nosaltres i volguera negociar donant-nos una indemnització quan ja era massa tard, la sentència ja estava redactada. De tota manera, vull dir, el despropòsit del Camp Nou del València va a banda d'este despropòsit, a banda, vull dir, sí, la paralització de les obres no és culpa vostra, entre cometes, vull dir. No, evidentment, no. És tot un desgavell, és com, vull dir, la permuta d'aixos terrenys va ser per unes parcel·les que estan repartides per tot el terme, que en les quals nosaltres ja avui en dia no hem vist absolutament res. En els veïns també es va negociar que allí s'anava a fer un poliesportiu. Els veïns, evidentment, molts dient no, és que vosaltres sou terratinyents i així van a fer-nos un poliesportiu perquè jugui el Benicalap Club de Futbol, i bueno, després es trobaren en lo que es trobaren, no? Mos dient, no, l'alqueria se podia quedar per fer els vestidors del poliesportiu i tal, i bueno, sí. I darrere, clar, darrere sabies lo que n'hi havia, clar, després es va comprovar tot. I després vingui la crisi i al final resulta que ni ells han guanyat diners ni vosaltres teniu la vostra casa. No, evidentment. Bueno, és una cosa general ja el dia abans, no? La gent inclús pot pensar-se que, pues això, que la gent que treballava a la terra pues, s'han fet tots rics i que tots viuen superbé i tal. I no, això ha sigut... ixe model urbanístic ha sigut, en concret, per als propietaris de les terres, xicotes propietaris, pues pa per a uns dies i fam per al futur, clar. Així tinc jo una xicoteta cronologia. Al novembre del 2000, si no m'equivoco, és l'expropiació, i l'alqueria s'enderroca el 20 de juny del 2001, si no m'equivoco. Això vol dir que han passat ja 21 anys des d'aquell enderrocament. Òbviament no n'hi ha camp de futbol, i de fet les obres del nou Mestalla, si no m'equivoco, són del 2007. És a dir que... Bo, realment no va ser una expropiació, ja t'he dit, va ser una reparcel·lació forçosa. És que és quan te pares a pensar-ho és molt fort. La llei d'expropiacions encara és una llei franquista, no sé si era del 57 o així, per la qual al propietari se l'indemnitza pel 100% de la seva propietat, no? En una reparcel·lació forçosa, damunt tu havies de cedir aquest percentatge per a usos dotacionals, que és el que li regalen després, concentrant ahí tots aquests usos dotacionals. O sigui que és més fort encara, no és una expropiació, és més fort encara. I sí, portem tots aquests anys on poquet a poquet s'ha anat demostrant el que molts ja pensàvem en aquell moment, no? I el mal és que n'hi ha... Bueno, sí, el dany econòmic és irreparable, sobretot per a les famílies, no? Però en molts casos a mi el que més em dol pues, és el dany personal, no? Recorde un dels propietaris, perquè no només estàvem nosaltres, ahir ja va tota una renglera de cases, de les antigues cases que estaven al camí vell de Paterna,
uno dels veïns, que era Pepe, el Chelvano, jo recordé de vindre allí a l'Alqueria, de veure-lo allí en els veïns, en Pepín i això. Pepe, el Chelvano, el declaren propietari desconegut, com a nosaltres, no? I l'indemnissen per sa casa en 250.000 pessetes d'aquell moment, no? Una casa de planta baixa de primer pis, una casa ja... Bé, estem parlant de principis dels 2000, 250.000 pessetes... L'home als dos dies cau estès en la vorera davant de sa casa mort d'un infart, evidentment, saps? És que no ens parem a pensar-ho, allò eren, realment, a nosaltres ens desnonàrem, quan eixa paraula encara no la coneixíem pràcticament, o jo per lo menos no l'havia sentida, no? Avui en dia sí, avui s'ha venia fins i tot una plataforma contra els desnonaments i tal, no? Però en aquell moment, clar, a tu el deixen... literalment fora de ta casa en uns diners que ni tan sols te donen per a comprar-te un mal pis en el propi barri, no? I és un xoc molt fort. Realment a mi allò, jo en aquell moment no estava vivint així a València, jo vivia a Andalusia, estava treballant en una finca d'olivar allí, i a mi és el que em va fer replantejar-me, pues, deixar allò i tornar-me en pac a casa, clar, perquè així realment ens estaven furtant. Abans d'això també hi ha una altra vessant teua, que és la musical, que és, potser és la vessant més desconeguda teua, no? Vull dir, la part d'associacionisme juvenil, ja estem parlant de... Seria a principis dels 90, no? Sí, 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 sí. Una part que afortunadament vas deixar a temps. Bé, no sé, a lo millor ara series més famós, no ho sé. Si és que això s'ha vist d'alguna cosa. No sé, sí. A mi en aquells temps pues, sempre m'havia agradat la música. Jo vinc d'una família de músics. Mon tio realment encara es dedica professionalment. Ell havia tocat en Comitè Cisne i aquells grups de la moguda dels 80 i tal. Jo m'educ 12 anys només en ell. Mon tio és germà de ma mare i està allà entremig. Ma abuela també era una melòmana, tenia unes col·leccions de discos de música clàssica, sobre ser una dona de l'horta, no? Però tenia allà de Deutsche Grammophon tota la col·lecció i bueno, era una melòmana. Els meus besavis també, tot havien sigut gent vinculada més o menys a la música i a mi pues, sempre havia tingut allà el cuquet ixe, no? I bueno, en l'època... Comences la universitat, pues, vas tindre l'oportunitat pues, d'acostar-me al món de la dolçaina, que en aquell moment encara no havia pegat l'explosió que n'hi ha avui en dia, que pegues una patada i eixen 5 o 6 dolçainers i dolçaineres i això. I bueno, vaig començar a formar-me, encara vaig conèixer a Blasco, que era el mestre de mestres, que va ser el que va mantindre el fil entre la tradició de la dolçaina i les noves generacions, pues, aquelles de pues, Xavi Richard, Enric Gironès, tota aquesta gent. I bueno, vaig començar a fer classe en el Conservatori. El Conservatori de València fèiem classe en el que avui en dia és el poliesportiu de la Petxina, però en les instal·lacions abandonades de l'escorxador. Jo recordo anar allí a classe en Dani Miquel, per exemple. Dani Miquel també venia allí, els germans Puig, Laia Puig i Pau Puig de Vinaròs. Érem quatre realment, i anàvem allà a classe en Xavi Richard. I bueno, pues, m'agradava realment allò, fèiem classe també, recorden, un dels deixebles de Blasco, que és Sergi Navarro, el propietari de la llibreria Eva, que estava, quan estava encara amb Blasco Ibáñez, allà al costat on està ara la Quirón, fèiem classe allà quan tancava la llibreria i Israel ens juntàvem uns quants companys d'agrònoms. I bueno, d'allò al final... Pues va sorgir la possibilitat de vaig conèixer a la gent d'Obrim Pas, que encara estaven en l'institut. Jo era l'únic que tenia carnet de conduir, però estava allà en la universitat i probablement per això em fitxarem per al grup, perquè era el que duia la furgona. I vaig estar allà tocant uns anys en ells, sí. Que és l'època de les maquetes. Sí, sí, per suposat, gravant en casa, en les cintes TDK, aquelles en doble pletina, gravant les maquetes. Jo n'ha gravat eixes de la primera aquella, pues no n'hauré gravat allà en casa, claro, claro. I dels primers concerts, que deixir fora de València, el de la Palma de Reus, per exemple, o de les botifarrades de Mataró, anàvem... vull dir, els primers concerts que deixien fora de València, fins que això seria setembre o així, del 96, més o menys, no recorde, sí, però era ahí. Vam guanyar el concurs d'Enderrock de maquetes en Vic, coincidia, crec que coincidia en el Mercat de la Música Viva, però
Eren uns anys, bueno, nosaltres anàvem en la furgona, però ni mos quedàvem en hotels ni res, no? Era tot una festa, o com a molt portàvem una tenda i acampàvem en el primer prat, d'ahí, no sé, després el ramader o el llaurador quan es despertara i verà tot el sembrat xafat, el que pensaria, no? Però bueno, eren uns anys aixina molt de d'aixes locures que fas de joventut i ho passarem molt bé, la veritat. I el que passa és que, bueno, després... Primer em vaig anar d'Erasmus, seguia més o menys connectat en el grup, després a treballar a Andalusia i ja em vaig, a poc a poc em vaig desvincular primer del grup i després al final de la dolçaina, sí. Però bueno, sempre m'agrada i encara de tant en tant torné a tocar, vull dir, en falles o en alguna història, pues, si Miquel em diu que n'hi ha alguna història, pues, acudisc i anem, sí. No, és interessant. Tu arribaràs a aparèixer en el primer CD o només en les maquetes? No, en el primer CD ja estava d'Erasmus, no vaig arribar a gravar-lo. Alguna cançó del CD sí que havia estat... Perquè de fet assajàvem en l'Alqueria el Barbut. L'última època ixa vam estar assajant en l'Alqueria el Barbut i n'hi ha cançons com la d'Àfrica, que crec que estava en ixe CD, que ixa, la melodia en part sí que pot ser... Puc dir que és l'única cançó en ma vida que he fet, no? Que has compost. Sí, la melodia la vaig treure jo, però no vaig arribar a gravar el CD. No, jo després anava als concerts, quan hi havia un concert bé, important, que necessitaven dos dolçaines, pues, jo venia d'Andalusia o d'on fera falta, sí. Concerts en, pues això, en Nebu Gorrià, que és concerts de xulos, sí. Continuem en el nostre guió. Sí, en Agrònom tinc dos ratlletes. Una és la d'Andalusia, que ja has comentat un parell de voltes, i l'altra és que no sé si és cronològicament anterior o posterior, que és la de Castell de Castells. És anterior, sí. Quan vas tornar d'Alemanya, jo ja me'n vaig anar d'Erasmus allí pensant en el... Diguem, a què volia dedicar-me, no? I era la producció ecològica. Ho tenia clar des dels temps que estàvem en la facultat, perquè realment per a fer el mateix que feia mi abuelo, per exemple, pues, no era una cosa que em cridara, no? I jo havia vist... bueno, mi abuelo es va intoxicar, suposo que diverses voltes. Alguna de les d'aquestes voltes, inclús una intoxicació greu, no? Que recorde, crec que fins i tot em contaren que algú de la casa Bayer va anar fins i tot a l'hospital a que signara alguns papers com a que no tenia absolutament res que veure en la manipulació que havia fet de productes fitosanitaris, no? Estem parlant d'intoxicar-se per ensulfatar. Clar, evidentment, sí, en aquell moment, imagina les matèries actives que existien, no? I tot i que m'abuelo em dia, bueno, és que la gent no vol menjar lletugues plenes de poll, no? I, bueno, pues, això a mi em feia plantejar, bueno... Però deu ser possible fer lletugues sense poll, però sense la necessitat, sobretot, de ficar en risc la teua salut, perquè, evidentment, jo si faig producció ecològica, a banda de tot el que, evidentment, es coneix, no? De que és bo per a les persones consumidores, per a la gent que després s'alimenta dels nostres productes, que és bo per a l'entorn, que és més just socialment, però, evidentment, la primera raó és per la meva salut, per la salut pròpia, no? Perquè tu estàs manejant les matèries actives en estat pur, diguem, pràcticament, no? En una concentració molt més alta de lo que després arriben els residus dels fitosanitaris en els aliments, no? I això va ser una de les raons, o la més important per a voler especialitzar-me, que ja ho vaig fer en Alemanya, en una escola, allí en la universitat ja es donava una especialitat que era producció ecològica, cooperació també es donava en aquella facultat, estava enmig d'Alemanya, a la Universitat de Kassel, entre Kassel i Göttingen, estàvem enmig del camp, les facultats d'agronomia, normalment, en les ciutats estan bé, però on millor estan és en el camp, evidentment, allò era un poble de 9.000 habitants, ple d'universitaris, ple de gent que estudiava la carrera, i on després molts d'ells es quedaven, s'establien allí, no? I jo allí ja vaig fer els primers contactes, la primera connexió en el món de la producció ecològica allà en Alemanya, però després al tornar, pues, la primera faena em va seleccionar la Federació de Cooperatives, després d'un congrés que hi hagué a Cia Burgessó de producció ecològica, crec que va ser el primer congrés valencià de la producció ecològica,
vaig conèixer allí un tècnic de la federació i estàvem buscant precisament un tècnic per anar a fer-se càrrec de la cooperativa de Castells. Jo coneixia el poble, la veritat, allí en la Marina, perquè bueno, tenia certa relació mig familiar en una persona que tenia una caseta fins i tot allà en el poble i allà que me'n vaig anar, la veritat, li vas dir, mira, jo és que conec el poble fins i tot, tal, i allà que me'n vaig anar. Una cooperativa es dedicaven a la producció d'oli, sobretot, la cooperativa feia, era l'Almàssera, però allí també s'elaborava vi, els socis tenien ceps i l'Ametlla després se la comercialitzava. Era una cooperativa, un poble de 400 habitants, un poble de secà. Fins i tot n'hi havia dos cooperatives en un poble de 400 habitants, pueblo pequeño, infierno grande, tot un repte per a un xaval de 25 anys, no? I allà que me'n vaig anar, i després pues, ja a Andalusia. Clar, primer font Castells, que bueno, pues, per romper mano jo crec que perfecte, i després ja en Andalusia era Màlaga, pot ser, o m'ho estic inventant? Sí, en Andalusia era una empresa alemana, que ja havia conegut a gent vinculada a aquesta empresa quan estigui d'Erasmus allà, i el mateix, pues, era una empresa de producció ecològica, de les empreses històriques en Alemanya, que portava més de 25 anys ja de trajectòria dins del món de la producció ecològica i gestionaven dues finques. Una en Guadix, que és on fèiem l'armela, eren 600 hectàrees d'armelers en Guadix, i a mi m'enviaren a la finca de... Com jo ja havia començat a treballar en el món de l'oli, m'enviaren a la finca que tenien en Antequera, que eren 400 hectàrees, no? I bueno, era tot un repte, no? Perquè era ficar en marxa la finca, n'hi havia una part d'arbres vells, però volien plantar noves varietats, més o menys que els agradaren als alemans, no? El mercat, el paladar diferent, no acostumat, del centre nord d'Europa, no acostumat a l'oli d'oliva. Segurament menys àcid. I sobretot menys amarg i menys picant, no? Que els olis, quan estan ben fets, pues realment tenen aquest punt picant i amarg, com quan agafes una oliva i te la claves en la boca, evidentment. I, bueno, pues ahí estiguérem també. Una molt bona experiència, la veritat. I avui en dia, aquesta finca, la finca La Torre, és una finca que està guanyant any sí, any no, premis del Ministeri, el millor oli de l'Estat, i és una finca... La veritat és que són d'aixes llavors que vas sembrar i que, bueno, pues... me sent molt, molt orgullós d'anar després al cap dels anys. Evidentment ja no tens ninguna vinculació allí, conec a la gent, evidentment, que estarà gestionant-la, però aquestes coses que t'agrada ensenyar als nanos, als teus fills, i a dir-los, mira, aquesta olivera d'ahir la va plantar ton pare i ara pues, fa un oli especial. No? I llavors va ser quan vas decidir tornar a València. Clar. Perquè vas veure que mos estaven furtant a tots. Efectivament, mos estaven furtant la cartera, sí. Jo realment ja estava dedicant-me a la meva professió d'agrònom, però jo sempre havia volgut tindre una vinculació més directa en la producció. Jo volia ensenyar-me l'ofici de llaurador, que és diferent. Vull dir, tu quan acabes la carrera et donen un títol, tu eres agrònom, eres tècnic, però l'ofici de llaurador és molt més complicat. De fet, jo encara avui en dia dic que soc llaurador, però no, quasi no, ni em considero això. No? Això és tot un ofici. I això, clar, jo veia que estava en perill, sí, m'encantava, el ritme que anàvem, igual en 10-15 anys l'horta desapareixia i en ella desapareixien els llauradors, i és quan decidís tornar-me'n i, bueno, pues, implicar-me ahí en el moviment de defensa de l'horta i en totes les coses que després se m'anà fent. Digue'm, en la teva vessant, o sigui, bueno, vessant empresarial és en definitiva, tu tens dos vessants, la teua de llaurador pur i dur, és a dir, tu cultives pues això, verdures, etc. I després sí que està l'altra vessant empresarial, que està rechufa. Sí, bueno, realment és el mateix. El que passa és que, bueno, quan jo torne així, l'empresa esta alemana per la que havia treballat ja em comença a parlar i em comença a preguntar per la xufa de producció ecològica. En aquest moment no hi havia, jo no venia pensant en que anava a acabar fent xufa. De fet, la meva família no havia cultivat mai. M'abuelo igual m'havia dut a veure algun llavor i tal. Però veure, la collita era una cosa, clar, que tu coneixies, però no era un cultiu que jo havia vist en ma casa. En ma casa es feia tabac, en ma casa es feia cacau, en ma casa es feia, sobretot, creïlla, ceba i carxofa, que és la triada,
dels últims 30 anys en l'horta. La triada de, diguem, l'alimentació bàsica i dos cultius que la gent no sap, però són supertípics de València. Sí, el cacau. Sí, sí. Bueno, les meues vacances. La collita del cacau eren les meues vacances d'estiu, no? I la sembra de la querella, les meues vacances de Nadal. Saps? Vull dir, jo realment, nosaltres vivíem, en aquest moment vivíem en l'Horta Nord, vivíem en la Pobla Farnals, jo anava a Sa Magrella, a l'escola, però les meues vacances eren això, però jo, a mi jo mai el treball en l'horta, clar, jo no l'he vist mai com una càrrega, no? Això com... És de veres que molts fills de llauradors, clar, jo era net, realment meus pares no es dedicaven al camp, a lo millor per això, no? Jo realment no ho he vist mai com una càrrega, i m'agradava, m'agradava i era el que veia. I quan torne, comencé a arrendar terres, evidentment, perquè a nosaltres ja no ens quedaven, ja després de tot aquell procés ens havien agafat tot, pràcticament, fins a l'últim palm. Comencé a arrendar terres, me'n vaig a la zona d'Alboraia i, clar, allà és el Cogoi, no? És el centre de la denominació d'origen i de la xufa. I la xufa és un dels cultius que comencé a fer, però, clar, no pots fer xufa tots els anys en la mateixa parcel·la, has de fer un mínim de rotació, no només en ecològic, en convencional també. I abans se deixaven descansar dos anys, de fet. Ara, com n'hi ha tanta demanda de xufa, doncs fem un any xufa i l'altre any fem hortalissa. Aleshores, clar, de bon principi doncs vas tindre que fer les dues coses. Per una banda l'hortalissa, per una altra banda la xufa. Pareix que són dos, i són realment, al final són dos mons un poquet separats, la clientela, en molts casos, la majoria dels casos no té res que veure, són clients diferents, mons diferents. El món del fresc és molt semblant al del peix, té que ser... la immediatesa, el tal, i, bueno, i la xufa pues, és una altra història, és un cultiu que és una collita que te la pots guardar, que la pots transformar, i, bueno, i la idea nostra, la idea meva era no quedar-me en vendre-li a aquells alemans la matèria prima i la xufa, sinó transformar-la i fer i elaborar productes a partir d'ella. I així ve la jugada, vull dir... El... Bueno, així ve la jugada. Així, bueno, podem... Jo tampoc, l'aspiració meua pues era viure d'això, i ja està, no n'hi ha una altra, no es tractava així. Bueno, també tinc que dir-te, demostrar-me-ho a mi mateixa, no? I també un poc en part de la meva família, no? Que evidentment, el discurs de sempre era no el dediques a això, dedica't a una altra cosa. Totes, em van fer estudiar una carrera i jo vaig triar la carrera que més s'assemblava a lo que jo volia fer després, no? Però sí, per una banda, pues està aquesta part de... d'autoconvenciment, no? De, es pot fer i es pot viure d'això. I bueno, pues, però evidentment, pues, en, com tot, en molt d'esforç, clar, en molt d'esforç i molta dedicació, sí, sí, sí. És això que diuen, no? Que l'èxit no cau del cel, que la inspiració t'ha d'agafar treballant. Bueno, i has d'estar contínuament, no pots adormir-te, no? No? Has d'estar contínuament actiu i contínuament... No pots parar-te, realment, no pots parar. És, de vegades és necessari, evidentment, has de parar, sentar-te, veure d'on vens, cap a on anem, reflexionar i planificar-ho tot molt bé, perquè... Però, bueno, jo considero que és un treball, sobretot el món, este món de la producció hortícola, que és molt divertit. A mi, al final, el que no m'agradava és estar sentat en una oficina i estar fent tots els dies el mateix, no? I, bueno, pues la producció hortícola el que el permet és, a veure, si tens un ventall mínim de cultius, pues lo que el permet és anar programant, cada 3-4 mesos has d'estar programant el que vas a plantar darrere, com ho vas a fer, on ho vas a fer, quines varietats, no? Inclús quin cultiu, perquè nosaltres ara pues estarem fent a lo millor una vintena llarga de cultius, no? N'hi ha gent que dins de l'hortalissa pues, fa això, la triada, no? Va, querella seva, carxofa, i d'ahir no ix, no? Però nosaltres pues, estem fent des de, què te diria jo? Pues des de herballima, lemongrass, hasta moniatos, en fent de tres colors, morat, roig, blanc, fem col romanès, fem tota la gamma de cols, pràcticament, col xinesa, col rave, fem cultius que així no es consumixen tant, com el fenoll, la ceba, el bulb del fenoll, coliflors de colors, no sé, fent coses evidentment que el forcen a estar pensant i movent-te i no estar parat, sí. I que en definitiva la innovació en el camp ve d'ahir, ve de trobar aquests cultivars que tenen valor afegit per al consumidor. Sí, i de com fer diferents les coses, sí, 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 no, està clar.
Jo sempre ho he dit, que la producció ecològica o el model de producció ecològica que tenim així, la persona que produeix no obté una renda superior no només perquè sigui ecològic, sinó també pues, per aquest valor afegit que es concreta pues, en que fas coses diferents, en que gestiones de manera diferent les collites, una cosa que... tradicional, no? Bueno, dels últims anys, de la gestió dels horticultors, així ha sigut oblidar-se de la comercialització, no? Centrar-se en la producció, tenim els millors llauradors, gent superexperta en com se fan les coses, però que després deixaven en mans del comerç, no d'un intermediari, en la comercialització. No? Nosaltres fem la gestió logística fins a Perpinyà, com a mínim, fem una venda molt més propera al consumidor final, encara que evidentment passem per intermediaris, perquè els intermediaris estan ahí i en molts casos són necessaris. I bueno, pues d'això es tracta. És evident que té una part d'innovació, pues sí, però no només quan pensem en innovació no són només tablets o apps, no? Innovació són moltes coses. M'ha fet gràcia quan has dit, clar, perquè un dels valors afegits és el quilòmetre zero, és a dir, si anem a consumir ecològic, anem a consumir coses que realment l'impacte al planeta siga positiu, perquè al final l'agricultura és un espai verd, vull dir, sí. Les plantes generen oxigen, no? Vull dir, llavors, a mi el que me sobta és quan dius, n'hi ha certs cultivars que potser en València no són els més demandats, però sí que han tingut èxit. Bé, bueno, sí, també és un poc el món de la producció ecològica, bueno, com tot, en aquest cas, pues, està ple de contradiccions. Això és evident. Jo ho tenia clar des de bon principi, no? Perquè, clar, veus que, sobretot en aquells anys, quan començàrem, el consum important està en el centre nord d'Europa, sobretot en mesos on allí està tot gelat i no podem produir, perquè quan ells tenen producció pròpia, oblida't que encara que baixes el preu no compraran res d'ací, encara que siga producte europeu. Estos últims anys sí que s'ha notat, lo de la preferència europea, almenys en el nostre sector. Però clar, estem enviant el producte a 1.000-2.000 quilòmetres d'ací, no? Que bonic seria que es quedara ací, perquè realment, si fem producció ecològica, podríem fer, pues, què sé dir-te jo, allà en la Marina on estava, en Castells, no? Allà en aigua de manantial, superbonic, tal, buscaríem una zona que climàticament no fora molt gelada, tal. Però realment, on ha de tindre incidència la producció ecològica és feta així, al costat d'on viu la gent, no? Al costat de les ciutats i ahí són realment un impacte, no només per la reducció en l'ús de fitosanitaris que parlàvem abans, no? però també pues, per estar fent un producte sa i accessible a tot el món. No? I això nosaltres sempre ho han tingut ahí i per això no han deixat mai de banda el mercat local. De fet, bueno, pues, ara avui en dia gestionem també conjuntament un parell de parades en dos mercats municipals, en Russafa i en Rojas Clemente, perquè és un model, el del mercat municipal, que ens agradava, és un model social, és un model de ficar el producte ecològic a l'abast de tot el món, encara que els mercats estiguen sempre, bueno, aquests últims anys estan més o menys en crisi, pues, per els horaris, per no sé què, però és un model d'intentar socialitzar el producte ecològic. Encara que, malauradament, nosaltres, el primer és buscar la viabilitat econòmica del nostre projecte i, evidentment, si la demanda és més forta del centre nord d'Europa, pues nosaltres seguim, al final també és el nostre mercat natural, l'europeu. Vull dir que querelles i cebes s'enviaven de l'Horta fa 100 i 150 anys cap allà. La famosa taronja, l'èxit de la famosa taronja és que abans, allà es gela. Però és que abans van ser les panses i les cebes i les querelles, m'entens? Entonces, bueno, no hem de deixar de banda això, tampoc és evident que no podem deixar-ho de banda. O una taronja collida en Florida, en Nova York, no la consideren mercat local. Pues una taronja acollida en València, en Berlín, hauria de ser exactament el mateix. Està més prop, inclús. No, i és producció europea. Vull dir que al final... Clar, és això. Jo a vegades ho penso en els plàtans, vull dir, realment lògica cultivar-los en Canàries, perquè ja n'hi ha economies d'escala i perquè climàticament era on se podia. Ara sí, ja es comencen a plantar també algunes.
I al final, si algú del nord d'Europa vol plàtans, hauran de ser canaris, clar, que és el que està més a prop. Sí, efectivament. Efectivament. La veritat és que és un tema que donaria per a molt. Dona molt, sí, dona. Perquè tu penses, si no, els pobrets alemans, estos mesos que fa tant de fred allí, que haurien de menjar? Vull dir, si mengem només el que tenim a l'abast, nosaltres som uns privilegiats, però aquells que haurien de menjar? Kartoffel. Kartoffel, carn, pa i xucrut? Vull dir, és que no tenen altra cosa, no? Pobrets meus, doncs... Pues... Pues bueno, no sé, ahí está el privilegiat mediterrani, encara que no, cada vegada es vulga veure menys, no? Que ha sabut, pues, conservar o mantindre una biodiversitat i una, pues això, una diversitat de cultius i uns valors agrícoles que al final de la pel·lícula a mi és lo que m'admira, no? Quan viatges per ahí, jo no he vist un model agrari com este. No he viatjat tampoc tant, no? Però a lo millor sí, la vall central, ixa de Xile, té un... Però no veus un paisatge agrícola com el que hem tingut ací fins fa no res, no? Encara que ara estos últims anys ha degradat, però... El tenim a traços. Eixes. I també ja per tancar el tema dels canvis i els hàbits de consum, les cols xineses, no? Que és una cosa que fa 15 anys seria un producte que aquí se li ocorreria plantar això, però és que ara ja n'hi ha una demanda local així de... Sí, sí, però no te cregues, eh? Així se feia fa 20 i pico anys, seguia 30 anys, n'hi havia cooperatives com tota la zona de Benifaió, per ahí la Ribera, se'n feia molta de col xinesa, eh? Evidentment, suposo que en aquell moment era... Bueno, està el cas... el cas d'estudi de la cooperativa del Perelló, no? De esta família xinesa que gestionava el Mei Mei, que va ser el primer restaurant xinès que hi hagués en València. Va convèncer primer uns llauraos d'Alboraia, però al final acabaren recalant en la zona del Perelló, on, per cert, la gent no ho sap, però ahí se feia el fresó, se feia ahí primer, no? Tot, bona part del fresó que se consumia en l'estat, que després famílies d'ahí que estaven ja com en el món de l'arròs allà en Huelva són els que s'emportaren el cultiu del fresó allà, no? I bueno, van recalar ahí, en la zona del Perelló, i la cooperativa del Perelló s'ha dedicat estos últims 20 anys a abastir els restaurants i els supermercats xinesos de tota Europa. És un cas de com pegar-li la volta a la globalització, si ho penses, no? Perquè estem important, ens hem passat estos últims 20 anys important productes, béns i de Xina, però realment la població xinesa que se'n ve així també té una necessitat de consumir. La població migrada en general, no? Però la xinesa potser és la que més mos sobta els seus productes, però qui diu la població xinesa pues, també diu pues, els pakistanesos en els pebres picants o els sud-americans, que també els agrada molt aquest tipus de productes, no? I, o els africans ara, no? Que n'hi ha xicotetes experiències, vas per l'horta i veus ocra, veus albergina africana, cultius propis d'ells, que així no coneguem, o les pròpies fulles de moniatera que les consumixen, no? La fulla, no el moniato, la fulla inclús, no? El moniato també, però... I clar, això està ahí, no? I és una realitat que va formar part de l'agricultura a l'horta en els pròxims anys, perquè si la població migrada en bona part és la que ens està salvant, perquè és la mà d'obra que tenim avui en dia per a treballar en les nostres explotacions... Pues ells, primera, que volen consumir els productes que estan acostumats a la seva dieta, i això també ens enriqueix, això és la història de l'agricultura valenciana, eh? Vull dir-te que és la successió de cultius, un rere de l'altre, i bona part és un fet que jo també he estat veient últimament, inclús bona part del relleu generacional en els titulars de les explotacions va vindre per part d'aquesta població, vull dir que és un cas que en el Perelló s'està veient, no? Com... treballadors romanesos, per exemple, dels llauradors que estan portant els hivernacles d'allà del Perelló, quan el llaurador es jubila, pues és algun dels seus treballadors el que pega el pas i agafa el relleu i pren la gestió d'aquestes terres, no? O sigui que bona part de la realitat agrària dels pròxims anys, sí, que jo crec que quedarà... serà aixina, formarà part d'aquest factor migrant.
És molt interessant. És molt interessant perquè, vull dir, també pot ocórrer que simplement la segona o tercera generació s'adapti a l'estil culinari d'ací, però en el cas dels xinesos, que és el que a mi més opta, clar, ells sí que tenen una presència del que és la seva cuina lo suficientment forta com per a que hagin de demandar sí o sí els seus ingredients. Clar, per suposat, i són totalment diferents, són varietats cultivades absolutament diferents, no? I molt específiques inclús de la perquè clar, Xina és molt gran, no? Uh-huh. igual que així tenim varietats locals quasi en cada comarca del que siga, de tomaca per exemple, pues allí també ho tenen en les crucíferes, en les cols sobretot, que és el que més hem cultivat així. Pues no només està la col xinesa potser siga la més coneguda, no? Però hi està el pak choi, el choi sum, l'espinac, l'all, sí, sí, sí. Xinès, tot això. Anem a avançar perquè me tiraria anys parlant. Després parlarem. Vaig veure un documental fa poc que era de Rússia, com plantaven, clar, Xina és deficitària en aliments, plantaven aliments en Rússia, es clavaven en el transmanxuriano i els gestionaven allà a la Xina, que és a nivell logístic brutal. Anem a deixar el tema dels aliments, sí, que ens anem a tirar 4 anys. Terra Viva, que és l'última de les coses que tinc ací jo apuntades. Et rius, no? Perquè, bueno... A veure, realment té lògica, no? Des del punt de vista de l'audiovisual, que tu fores el presentador d'un programa que funcionara sobre aquests temes, tenia tota la lògica del món. Però sí. No sé jo... Tu estàs content de deixar en la tele o estàs més content ara? Bueno, jo crec que ha sigut una experiència. Jo, bueno, vist ara en una mínima perspectiva... Bueno, i si en aquell moment vaig dir que sí, vaig accedir, era perquè sí, ho veia totalment lògic i em veia amb forces i amb ganes de fer-ho, la veritat. Quasi al final pues, m'ho ha pres com un parèntesi en la meva trajectòria en el camp, en la meva trajectòria professional en el camp, directament ahí. Però tenia moltes ganes de fer-ho, perquè a mi sempre m'ha agradat comunicar, la veritat, no? I era una oportunitat. Jo el món de l'audiovisual no el coneixia tant, pues sí que havies fet algun vídeo, alguna història, no? Perquè sempre al final de la pel·li així som quatre, no? En el camp, realment, no? I bueno, pues si tens gràcia contant les coses o dient les coses, pues si se te dona bé, pues millor, no? I no sé, al final també suposa que és un poc la passió i les ganes que li fiques en les coses a l'hora de fer-les i a l'hora de transmetre-les. I això és molt important per a tot, eh? Pues per a vendre, a banda de parlar idiomes, no? Pues has de saber explicar el que fas, com ho fas, no? En este món, per exemple, almenys en el que estem nosaltres de la producció ecològica, no? On és tan important conèixer qui hi ha darrere de l'aliment o del que estem fent, no? I jo com que veig que cada vegada n'hi ha més desconnexió entre el que és el món del sector primari, no? L'activitat productiva del sector primari i la resta de la ciutadania, no? Pues per a mi era tot un repte, no? Tractar d'explicar com es fan les coses i d'on es fan les coses. Mira, fico un exemple d'estos dies que a mi me deixava, cada vegada que ho sentia en els mitjans de comunicació em posava loco, i és... Estos dies hem vist desabastiment de llet en els supermercats, no hi havia brics de llet, que anaves a comprar a determinades coses i no n'hi havia, i no passa res, estan muntades les cadenes de distribució d'una manera i, bueno, pues no n'hi havia. Però en els mitjans de comunicació senties, bueno, és que les granges han decidit parar la producció. Anem a veure. Les vaques no tenen un botó que tu l'apretes i pares la producció de llet, saps? Vull dir, i això és el que crec que la gent cada vegada... no és que no entenga, és que ningú li ho ha explicat. Per això jo crec que Terra Viva és un programa absolutament necessari. Nosaltres així, a escala local i en cada puesto pues a la seva escala, no? Perquè és precís que la gent sàpiga com es fan les coses i d'on venen les coses i sobretot el que costa fer-les, no? Perquè una vaca no apretes un botó i para de fer llet. La vaca segueix, n'hi ha que munyir-la tots els dies i tirar ixa llet. Jo tinc ulla fresca de cabra molts dies perquè la meva cunyada li la regalen perquè, clar, a les cabres cal munyir-les. Tots els dies, no? I, bueno, pues, quan em van proposar la història, pues jo també sóc un poc inconscient, sempre ho he sigut, i em vaig llançar de cap a la piscina.
Ja he estat 2 anys i mig, pràcticament 600 programes, no sé, que jo estic prou content, la veritat, eh? Mira, així anar per carrera i jo crec que hauran quedat molts temes que no hem pogut fer, m'han quedat moltes històries per contar, evidentment, no? Jo tenia un coneixement de lo que és el sector primari, ample, no? Sobretot la part agrícola, un poquet en la ramaderia, però, bueno, per exemple, descobrir més com el món de la pesca, pues, a mi ha sigut total, clar, sí. Tenies que t'ajudar a Valdes, encara. Home, vas comptar en una ajuda molt important, tant en el món de la ramaderia com en la pesca, per aconseguir temes, no?, per a tota aquesta tasca de producció, perquè és molt important, la gent suposo que tampoc ho sap, no?, però darrere d'un programa diari, pues, hi ha que fer un esforç en producció, no?, en preparar aquests temes, importantíssim, i perquè si no, al final, el resultat no és bo. Jo, a veure, la raó de deixar el programa va ser meua personal, pues, per circumstàncies del meu projecte, que me tenia que tornar a incorporar a Terra i Xufa. No és que vaig meditar, quasi va ser d'un dia per a un altre, era qüestió de necessitat, però clar, la meua màxima, inclús la meua exigència cara a la productora era: o fem un producte de qualitat, o si no, no val la pena. No, a mi no em renta. No em renta, saps? Vull dir-te, perquè jo necessites contar aquestes històries, però necessites trobar a gent en aquesta passió que transmeta el que tu vols que la gent sàpiga o conega, no? I bueno, ahí Àgueda Victòria, personatges com Àgueda Victòria em van tirar una mà, i els estic eternament agraïts a tots, a la gent que em va explicar, pues, com se feien els vídeos, no? Perquè això tampoc la gent no ho sap, no? Que per a fer un vídeo de res, de 6 minutets, has d'estar 4 hores gravant ahí, no? La paciència dels càmeres, de tot el món, de tot l'equip, de la productora, de la tele, evidentment, que no sé com estan tan locos com fa a un neòfit com jo proposar-li una aventura aixina, no? Però jo crec, escolta, que l'aposta... Forés líder d'audiència moltes setmanes i molts mesos. Pues sí, realment, la gent, jo crec que la gent no és tonta. Jo no tinc televisió en casa, val? Jo ja fa molts anys, des que estava en Andalusia, que no tenia tele en casa. Després ha hagut èpoques que sí, no? Però jo crec que la tele avui en dia té un problema, no? La televisió, el mitjà en general, no? I la gent al final no és tonta. La gent vol qualitat. I les coses no estan moltes voltes, ni hi ha pressupostos, ni hi ha mitjans com per a donar-los qualitat. Però si tu li dones a la gent qualitat, la gent compra. I la gent veu la tele en el format que siga, no? Avui en dia quasi més per internet que en la pròpia... Però clar, és que això és el que fa falta. Realment, jo crec que és el que fa falta, no? Però és una tele... Si no, quin sentit té una televisió pública en este cas, no? Vull dir, estàs fent un servei públic, perquè és informació a la resta de la ciutadania de com una part de la societat està proveint-los d'aliments tots els dies, no? I està, vull dir, és que jo crec que això és una tasca fonamental. I és una temàtica transversal, perquè tot el món menja. Pues sí, evidentment. Almenys la majoria de gent vull pensar 2 o 3 voltes al dia, sí. Jo almenys menjo, sí. No sé si hi ha algú que s'alimenta per espores, però... I és molt important, al final de la pel·lícula jo no sé, però moltes vegades jo li ho dic a la gent que conec, que està ahí més o menys clavada en política i en tot això, no? Vull dir, que és molt important que la gent sàpiga menjar, perquè tornem al tema de l'alimentació, perdona, però és recurrent, però... És que d'ahir venen molts mals d'esta societat, eh? De que la gent no menja bé, venen molts problemes, no només sanitaris, eh? No només, perquè si tu veus, si localitzes en un mapa on estan avui en dia les malalties que tenen un origen en l'alimentació, com la diabetes, etcètera, etcètera, evidentment estan en els barris en carències socials i econòmiques. Això és aixina. I jo crec que moltes vegades... clar, en esta immediatesa, no?, de que la tasca política té una data de caducitat i les coses se fan com a molt a 4 anys vista i tal, no? Pues no, ens perdem de que realment pues n'hi ha qüestions bàsiques, com és que els xiquets, sobretot els xiquets, pues mengen bé les escoles. Una cosa fonamental.
perquè igual que en molts casos ens han ensenyat a reciclar, per exemple, no? Els nanos són els primers que han ensenyat en l'escola el paper a la paperera, el poalet blau, el plàstic al groc, no sé què, i en molts casos ens ho han explicat els majors després en casa, pues de la mateixa manera, els nanos realment haurien de menjar bé en les escoles. És el primer, és lo bàsic. I haurien de tindre una certa educació alimentària que, evidentment, s'ha de complementar en casa, no? Clar. Però totes aquestes qüestions de d'on venen els aliments, de com n'hi ha que menjar, de com n'hi ha que alimentar-se, perquè ells són els consumidors del futur. I si aquesta generació està ben alimentada i creix sana, i, pues, ens anirà bé a tots el dia de demà. Serà una generació que canviarà les coses realment. I així, com pues, tu veus, jo tinc una enveja molt sana, eh? Com veus els canvis que s'han produït, per exemple, en la mobilitat, en el nostre entorn, en la ciutat i en l'àrea metropolitana, els canvis evidents que han hagut en la mobilitat, pues a Xina jo també voldria veure canvis en l'educació alimentària i en l'alimentació de la gent, i això no ho veig, això no ho he vist. Enric, estaria 4 hores parlant amb tu, però és que crec que ens has deixat ja la conclusió de l'entrevista d'avui. Bueno. Cal eixa feina de socialització, de divulgació, no? Abans has dit d'educació, és divulgació també. I bé, hem fet un bon repàs a la teva vida, vull dir, sí. Jo crec que així bé. Hem descobert moltíssimes coses, no només de tu, sinó del món que ens envolta. Bueno, no sé si són coses interessants, ja t'ho dic al principi, però bueno, sí, reconec que són... que ara, pues, que hem fet coses. Sí, hem fet coses i estaven ben fetes, no? És un poc el que dius tu del programa de la televisió. Doncs bé, així, fins així arriba l'arriba. Una abraçada, saps que tens la porta oberta per a tornar sempre que vulguis, i moltíssimes gràcies per haver vingut. No, moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat i donar-me l'oportunitat, pues, bueno, d'explicar totes aquestes coses. Sí. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.